Avui al Congrés dels Diputats hem aprovat una nova ajuda de 11.000 milions d'euros per reactivar l'economia. Ajudes directes a les empreses i als autònoms, ajudes per la reestructuració del deute financer i un fons de recapitalització per les empreses. Es tracta d'un nou impuls del govern del Pedro Sánchez per ajudar als sectors més castigats per aquesta pandèmia. Un nou impuls per seguir lluitant amb l'objectiu de que ningú es quedi enrere.